tossuda. Una terra! Digo jo que si podran carregar caps tan grans... Estira. 1, 2, 3. Ah! No, torna. Tira. No! Dos d'espatra. No, Maria, un aplaudiment per la Nerea. No. Són de tot forçut. Venga, va. No pot ser! Estic sepultat! Mira, forçut. Ajuda. Estic sepultat, treu això de cobra! Podria haver entrat per la... Passa-li! Dan, agafa-la. Quina força! A veure. Va. Bueno, Dana, no passa res, vine, carinyo. Vot al final, que així veuràs com tots ho fan. Passa-li amb ella, passa-li. Oh! Vine cap aquí. Vinga, passem. 1, 2, 3, ja! 1, 2, 3, ja! 1, 2, 3, ja! Vine cap al públic. 1, 2, 3, ja! 1, 2, 3, ja! 1, 2, 3, ja! Molt bé, a veure, aquí. Allà, la Dana. Ha fet huelga, la Dana. Avui no vol. Un moment, tigre, un moment. Els nostres tigres i tigresses saltaran per dins dels aros i arribaran fins a l'altra banda. Podran aconseguir-ho? Sí! Segur que sí! Perdó. Atenció, el primer tigre que passa, atenció! El segon tigre! Molt bé, atenció, el tercer tigre! El tigre Manel, vinga! El quart tigre, cuidado! Un tigre, dos potes! Un tigre, dos potes! El cinquè tigre, atenció! Un altre tigre, dos potes. Uau! Atenció, el següent tigre! Increïble, l'últim tigre, vinga! Tigreton! És una tigressa! Tigretona. Com diuen els anglesos, unbelievable! Unbelievable. Ja que ho han fet tan bé, podríem provar... No! Jo crec que sí. No. Sabeu què voleu? No. Sabeu què vol fer el meu germà? Vol que... No. Sí, Tra. Vol que passin per dintre del foc. No! Jo, mentrestant, mentre preparen el foc, jo vaig a fer una mica de hula hoop, que em surt molt bé, vale? Un moment, que estic concentrat. Ja ho sé. Ja està preparat. Aguanta. Aguanta esto. Dóna'm això. Tigres, esteu a punt per passar pel foc? A la 1, a les 2 i a les 3. Vinga, Va, que crema! passeu, que No! Que crema, va! Cuidao! Vinga, passa. Molt bé, tigre! Vinga, passa. Falta molt de...
Potser que ens comprem un bastó, eh? Oh, sí. Quin mal d'esquera. Qui va ara? Qui va, qui toca? Com dius tu, papa? Júlia! Vaca, Júlia! Vaca Júlia! Vaca, Júlia! Un, Dos i tres! Ara sí que ja... Ara ja 50-50. Me llamo Blanca. Me llamo Blanca. Blanca, me llamo Blanca. Me llamo Blanca. Vaca, Blanca. Blanca, me llamo Vaca. Blanca, me llamo Vaca. Blanca, me llamo... Vaca, me llamo Blanca. No te tacas, que no es Blanca. Ah, clar, és moteada. Vale, sí. Vaca, Blanca. Vaca, Blanca. Blanca! Dos. I tres! ¿Corrents o qué? Y ahora ya el juicio final. Uy, uy, uy. A tu, molt bé. ¿Cómo te digo, papá? Marta. Marta, venga, Marta. Hola, ¿cómo, Marta? Bona, que veniu cap aquí! Veniu, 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 a prendre les mans! Sí. A prendre les mans per aquí! I... Una! Dos! Saludem! I ara, Àngel! Amb els pallassos. I sabem com els pallassos, una miqueta, un toque irreverente. Ole, ole, ole. ¡Vale, vacas! ¡Ya me lo he puesto! Guardem-la, la vaca. Trap, què fas? ¡Cuidado! Això, xerrau. Què fas? ¿Qué no? Agrairíem que no paguéssiu els pallassos, sisplau. Gràcies. Aquesta això te surt de trap. No! Una moneda. Dos, i tres. ¿Tu culo? Vinga, i trap. No. És que era molt perinós, Ja, molt, sí. Saps com? Sí. Oh, avui, entre les carnes i els quilos, el cop al cul, avui vaig a l'hospital, No, home, no. Vaques. Que vinguin aquí les vaques. Veniu. Ah! Veni. Veniu. Amb el trap. Perquè avui les vaques voladores Volaran de veritat. faran uns salts que volaran. Veniu. Vaques, esteu preparades? Sí. Haureu de venir corrents. Corrents. Fer tres salts. Un, dos, tres i volar. Fins aquí dalt. Sí. Txatxan. Esteu preparades? Com ho veieu? Sí! Esteu preparades? Vigileu que hi ha la raça, eh? Sí! Esteu preparades? Sí! Molt bé. A buen entendedor, pocas palabras. ¿Cómo era? A buen entendedor, Pocas palabras bastan. pocas palabras basta. Gracias. Y que me queda malamente de dichos. Venga, Somi, Vinga, qui és la primera vaca? la primera vaca, atención. La vaca Sara. Vaca Sara. Vaca Sara. Un, dos, Y tres. Venga, la segunda vaca. Sergi. vaca Sergi. Vaca. Un,